Abans de començar a parlar de futbol, jo crec que hem de comentar amb Julio Salinas un aspecte del ball del darrer dia. Ja saps per on vaig, no, Julio? Sí, home. Clar, és que a mi m'ho pregunten i si no li preguntes això, Albert, no ens quedem tranquils. No hi ha cap problema. La veritat és que nosaltres sabem que assages moltes hores, que és molt difícil, ens ho has dit molts cops. Jo te digo a què va Però passar. aquí jo crec que et vas passar una mica a una mano. No, escolta, jo te diré el que va passar. Mira, jo vas entrenar tota la setmana. Però una mà, No, escolta, jo vas entrenar tota la setmana i el bal era un final en dues mans, no? I jo l'agafes a dalt en dues mans, no? I la tenies amb dues ben agafades. No, amb dues mans. Doncs què va passar? Que el mateix dilluns, a la tarda, el Gitano, que és el col·laborador del Poti, em va dir: Julio, jo crec que l'hauries de fer en una sola mà. I dic, hòstia, això és impossible, això és molt difícil. I em diu que no, que tu sí que pots. Però has de ser l'increïble Hulk, no?, per aguantar una persona una mà així. No, perquè, a veure, una vegada que tu... Al final és tot tècnica. Una vegada que tu la puges a dalt, és una mica de ja fer en la mà esquerra i posar-la només a la mà dreta, no? Però és més tècnica que força, Julio? O has de tenir molta força? No, és més tècnica que força, no? I entonces, el que passa, què va passar? Que la meva equivocació, jo li vaig dir, mira, si el Banderas arriba a la final, jo arrisco. Porque al final esto es como siempre, ¿no? Al final yo, si necesita ganar el partido... Exactamente. Si el Banderas no arriba a la final, jo tinc molta possibilitat de guanyar, doncs ho faré en dues mans. Perquè anaves a per la victòria, clar. Clar, home, al final has d'anar per la victòria, no? I aquí la gent... Al final la gent no vota al que més progressa, sinó vota al que millor ho fa, perquè això està vist, no? Perquè jo crec que he sigut el que més ha progressat amb molta diferència. No, això ho diu tothom. No és veritat. Ho dic jo, eh? No sóc el que millor vaya, pero sí que soy el que més ha progresado. ¿Te puedes creer que no he votado en mi vida en ningún programa y voto en este para ayudar a Julio? Aquí penso, si arriba a la final Banderas, he de fer l'esforç i acabar en una mà per tenir alguna possibilitat de guanyar. Entonces, arriba a la final Banderas i jo dic, pues esta és la meva. Entonces, al final la pujo bé, ara veuràs que la pujo bé. Sí, no, si estava perfecta. Però què va passar? Què va passar? Que el meu problema què va passar? Que ja una vegada que la tenia al dalt del tot, vas pensar, he de mirar la càmera, perquè sempre has de mirar la càmera. Entonces, claro, vas girar al cap, i quan vas girar al cap, per mirar a la càmera, hòstia, que se m'anava cap arrere, i vas a reaccionar bé, perquè... Si no reacciones, la dejas sin ver. No ves aquí, no ves, a la mà, mirant la càmera, i tothom s'ha quedat en la figura de la ballarina, no? No ves, mirar la càmera, i al mirar la càmera, digo, hòstia, que tot... Per quantes setmanes té la ballarina? El turmell, per quantes setmanes té? No li va passar res, tu. No li vas passar res. Al mirar la càmera, pues, hòstia, vas perdre la posició, les cames vas cap enrere, no ves, a mirar la càmera, pues si no, jo la tenia ben... No, si la tenies perfecta amb els dos braços. Això és com tirar un penalti de Rabona. No, a veure, la tenia perfecta en una sola mà. És dir, una vegada... No ves, ahí estava una sola mà. Aquí està bé, aquí està bé. Però se va cap enrere per mirar la càmera. Doncs escolta'm... Estaba rayando el fuera de juego y no aguantó un poco más. La pujo bé, a mirar la càmera, no, això és com el davanter... ¿Cómo reaccionó? Porque si no... Clar, això és com el davanter que ja té la porteria encarada i en comptes de xutar normal, intenta ficar-se d'esquena, fa una xilena i li dona temps d'arribar al porter i l'atura. Perquè això no vas entrenar a dues mans. Jo tota la setmana jo vas entrenar a dues mans. I allí mateix, el dilluns per la tarda, em van aconsellar una miqueta la possibilitat de fer-lo en una mà. I jo vaig dir, si arriba el Banderas a la final, bé, i si no, pues no. Però està clar que he sortit en tots els sapis, no? No, ja estàs classificat, que és el que ens importa a tots, no? No, classificat no. Ara ja comencen les eliminacions. Fins ara era només guanyar per a l'organització benèfica que tenia cadascun, i ara ja el dia 12, que aquest dilluns es farà un programa només de cadascun, farà una presentació del seu millor ball, però no és en directe. Però ja el dia 12, que és en directe una altra vegada, ja tornem tots a fer cadascun el seu ball i ja canviarà una mica perquè ja és eliminació. Però tu és cap de sèrie ja. No, i l'Obregón està eliminada ja per UBO, per no presentar-se, perquè jo mai havia vist a l'Icartiburu rajant de ningú, perquè és una noia supercorrecta, no? No només tots, la veritat. Perquè us ha deixat tirats. El que no és normal és que de 13 programes que hem fet ha faltat a 4. A 4, no? No és normal, no? Bueno, també va tenir Lumbàlgia o no sé què va tenir Calderón y l'endemà estaba perfecta amb l'alcohólico nefrítico. No, pero ¿sabes lo que dicen las malas lenguas, no? Que había una reunión de la coordinadora contra Calderón de gente afín a Florentino que reunía 400 aficionados
y que la oficial eran solo 150 y para evitarse el ridículo, pues eso no quiso venir. Doncs des del Canal Català recolzem Julio Salinas, que ho sàpigues. I ara arriba el moment de recolzar-lo de veritat. A veure, Alfredo, parlem de futbol. Regalet de Reis, ¿no? Para la gent que le agradi al bon fútbol. Partido a las 8 de la tarde contra el Atlético de Madrid, ya está confirmado. Copa del Rey. Lo que no se sabe es si el Barcelona viajará el mismo día de Reyes. Parece un poco justo siendo a las 8 de la tarde, así que Guardiola, que es padre de familia, tendrá que pasar la noche de Reyes como todos los jugadores en la capital de España. Confirmado, día 6, 8 de la tarde. Por tanto, el partido del Barcelona-Mallorca, que estaba previsto jugarse en domingo, se adelanta al sábado a las 8 y tenemos también la vuelta. El Barcelona contra el Atlético de Madrid jugará miércoles 14 a las 10 de la noche contra el Atlético de Madrid. Me parece que ese partido serà... Perquè és un partit important i perquè és l'Atlètic de Madrid, però hi ha qui diu que la Copa del Rei és una competició que molesta. Tu què dius, Julio? Bueno, no, ell és de l'Atlètic de Bilbao, que és el rei de Copes encara. No, ara el rei de Copes és el Barça. Bueno, era abans. Ara ja és el rei de Copes. El que passa és que l'Atlètic no juga una final de Copa des que jo vas marxar. L'últim que va jugar una final de Copa va ser jo en l'any 86. I la veu guanyar? La nostra època, i van perdre. L'anterior van guanyar l'any 84 contra el Barça, en aquella final de Maradona. En Clemente, a la banqueta. Les dues eren en Clemente. Amb el calendari tan atapat, Julio, la Copa del Rei no és una prioritat pels equips grans, ja. A veure, no és una prioritat... I demostra que els últims anys no l'ha guanyat cap gran. No, escolta. El València l'any passat. Tu pregunta... El València no juga Champions cada temporada. Escolta, la Copa del Rei ja no té res que veure lo que...